l'Institut Eugeni II està situat al barri de Sant Roc, a Badalona. Aquí hi ha una proporció d'immigrants molt gran. Després hi ha una població molt gran d'ètnia gitana. Això era la Torre de Babel. Llavors vam dir, què és el que ens uneix a tots per igual? I aquí no hi ha diferències ni d'idiomes, ni econòmiques, ni culturals, ni d'ensenyaments. Eren les tecnologies i vam apostar per aquestes. Els alumnats que tenim nosaltres, tant la cultura asiàtica com les de l'ètnia gitana, les noies amb 14 anys comencen ja a fer una emancipació precoç, que es diu, que és que es queden a casa, ja es queden a casa, netegen el pis, netegen les cases, es casen, tenen criatures, i això nosaltres vam voler combatre-ho de la forma que poguéssim. Una cosa que era molt motivadora i molt atractiva per elles i que s'enfrontava fins i tot de les seves famílies, que és el que nosaltres volíem i necessitàvem, era aquest gust per les tecnologies. No? Elles els encantava descobrir com funcionava un ordinador, quins programes hi havia, com es podien fer. I això ens va fer reflexionar sobre la idea d'assistir a un centre, d'assistir a un institut, de venir, d'estudiar, d'aprendre. Els referents són essencials. Nosaltres cada any tenim contacte amb les noies que surten d'aquí i fem un dia o dos de venir al centre i explicar a les noves generacions. I nosaltres els diem, i vosaltres, les que estan aquí ara estudiant, arribarà un dia que també sereu referent d'altres alumnes. Jo els dic a vegades, si poguéssim arribar a tenir en el futur una noia informàtica d'ètnia gitana, que no n'hi ha, seria una referent total.